Un cop superats tots els entrebancs, avui ha començat la instal·lació de les càmeres de seguretat ciutadana i lectores de matrícules. Aquesta actuació, llargament reivindicada per la ciutadania, però també per la policia local, estarà en funcionament abans de l'estiu. Bé, avui han començat les obres i, per tant, esperem que abans de l'estiu pugui estar tot acabat. Al final són 76 dispositius de control, de seguretat ciutadana i també càmeres lectores de matrícula. Per tant, serà, depèn de quin lloc, posarem unes o unes altres. Bé, és un projecte que tothom està esperant des de fa temps, que s'ha anat endarrerint perquè l'hem volgut millorar, inclús a última hora posem una càmera més, ja són 76, i per tant doncs, el que esperem és que un cop això estigui tot instal·lat, doncs, puguem donar eines a la nostra policia local per fer aquesta feina, de aquestes tasques noves, no?, de prevenció, doncs, que a tots ens interessa, i de detecció d'irregularitats o delictes, doncs, que ens puguin oferir doncs, les imatges que puguem captar. On s'han repartit? Tot el municipi, i per tant des de una punta de Castelló fins a l'altra punta d'Empuria Brava. Evidentment n'hi ha més aquí, n'hi ha més a Empuria Brava, l'espai és més ampli, però en tot cas estan repartides a tot el municipi. En alguns punts conflictius en concret? No, sí que les entrades i sortides del nuclis, aquestes càmeres de lectores de matrícula, sí que les hem posades en llocs molt determinats. I les altres, doncs, al voltant d'espais, doncs, bàsicament públics i de llocs i zones que nosaltres entenem que ens és més interessant poder controlar de cares a la... perquè hi passa més gent i perquè la gent que hi passi per allà se pugui sentir més segura. Aquests dispositius són una eina més que permetrà treballar en xarxa diferents cossos policials amb l'objectiu de vetllar per la seguretat ciutadana.